Esquerra Unida del País Valencià defensem la vaga d'aquest dimarts 24 de març. Per a nosaltres és una vaga necessària, és una vaga que té molt a veure en una política educativa del Partit Popular que ha prioritzat l'educació privada, l'educació concertada, i que ha prioritzat també el sectarisme dins de les aules. Defensem un ensenyament laic, un ensenyament de qualitat, un ensenyament públic en valencià que permeta el canvi social i el progrés a la societat del País Valencià.